atenció, atenció. Sembla que aquest jurat està de robar. Doncs el tenim aquí. El tenim a dintre. Encara queden participants d'ells immòbils. Recordem que els premis s'han d'endurar... Queden participants que quedin immòbils. Alcalde. Queden 2 participants immòbils. El premi es repartirà entre un dels 2. Encara no sabem qui serà. I el guanyador és Marc Costa, amb el dorsal número 80. La Laura. Y como nunca se la llevó en un taxi. Apreciem la lletra d'aquesta cançó. Apreciem-la perquè té molts valors afegits. Coreografia d'aquesta cançó.